inscrits en l'oposició, que ja duin 3 anys i no passa res, i ponen en compte un any més. En tot cas, esperam que en lloc de xerrar de moció de censura sí, moció de censura no, se pugui arribar a xerrar de propostes programàtiques, propostes concretes, propostes en benefici dels ciutadans. Recordem que només queda un any de legislatura, per tant, aquestes propostes han de ser molt reals i molt concretes, i a partir d'aquí estudiarem la situació. I a banda de tot això, el PSM vol que abans que acabi la legislatura s'aprovi la llei de consultes populars. L'han defensat el secretari general Gabriel Barceló i el diputat Antoni Lorda, que expliquen que ha de permetre convocar referèndums tinguts en compte tal i com aproveu l'Estatut. Això sí, sempre que hi participi més de la meitat de la població. Es podrà promoure la consulta a tota la comunitat, però també a cada illa i a cada municipi. Tanmateix, serà el govern central que tingui la darrera paraula per aprovar o no la proposta dels ciutadans. Nosaltres hem procurat que no hi hagi pràcticament límit en els temes objecte de consulta. Se tracta de que no hi hagi cap moment, cap mena de tornada darrere en les competències atribuïdes a les Illes Balears i a cada un d'aquests ens, però en la resta dels casos, tret que hi hagi un debat en mateix temps amb un projecte de llei, una proposició de llei en el Parlament sobre el mateix tema, en general, tots els temes són objecte de consulta. El govern balear subvencionarà 300 places de policia turística. Signarà els convenis en matèria de seguretat pública els primers 15 dies de maig amb tots els municipis. Recordem a més que l'anterior conveni va caducar als 4 anys i va deixar amb incertesa centenars de llocs de feina de policies turístics. El govern balear ha aprovat el projecte de la llei de la funció pública. D'aquesta manera queda fixada legalment la prohibició que els alts càrrecs puguin participar en oposicions i en els procediments de provisió de llocs de treball mitjançant lliure designació. Aquest projecte de llei, que encara s'ha d'aprovar al Parlament, pretén avançar en el coneixement de la igualtat entre homes i dones. D'aquesta manera, serà obligatori que els tribunals siguin paritaris. A més, en cas d'empat,